EMTRE, Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus. La gestió. L'Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus dona servici a 45 municipis. La seva missió és gestionar de manera segura els residus de més d'1,5 milió de ciutadanes i ciutadans. Tractem acuradament més de 600.000 tones de residus anuals i aconseguim que més d'un 20% es reutilitze, recicle o es recupere, sent una de les entitats del sector més destacades a nivell nacional. Tot això gràcies a la taxa Tamer, una aportació ciutadana que fa possible la prestació del servici de tractament i eliminació dels residus de l'àrea metropolitana de València. El resultat global. Amb el teu compromís i l'ajuda de l'EMTRE, fem que actuant localment, actuem globalment. Junts, fem un món millor. EMTRE, Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus.